Bona nit a tots, bueno, bona tarda, no? Perquè encara este dia. Bona tarda a tothom. Estem aquí per presentar-vos a José María Francisco Castillo, que és membre de Amnistia Internacional. Amnistia, fa molts anys que és d'Amnistia Internacional. Amnistia Internacional es va fundar l'any 61, per això alguns com jo el recordem de tota la vida, que n'he sentit parlar. A Tarragona funciona des de l'any 80. El principal objectiu de l'entitat és la defensa i la promoció dels drets humans. Ha participat en nombroses campanyes. Ha participat en nombroses campanyes, com per exemple l'abolició de la pena de mort, campanyes contra la tortura, contra la violència de gènere, i actualment és la que porta pràcticament el pes de tota l'atenció als refugiats. Bueno, una de les que participa més, ell s'ho explicarà. Dic com a anècdota que la seva filla és la coordinadora de l'Assemblea de Bilbao. Allà no li diuen assemblea, li diuen en Casal de Bilbao. Casal de Bilbao. Fet que es quedi aquí la Carme un moment, perquè ells han emès un manifest i l'Assemblea va decidir acollir-se amb aquest manifest. I ara la Carme ens ho llegirà perquè sapigueu el que ens hem acollit. I perquè ella llegeix molt millor que jo. Els que signem aquest manifest volem acollir i considerem que Europa no està donant la resposta adequada a les persones refugiades. Al contrari, tot el seu esforç fins ara s'ha centrat a protegir les fronteres i convertir Europa en una fortalesa. La conseqüència d'aquesta situació absurda és que centenars de milers de persones es veuen abocades a emprendre viatges perillosos per mar o terra que poden costar-los la vida. Milers de persones ja no podran explicar la seva història perquè moren en el camí, moltes vegades ofegades. Altres han quedat atrapades en campaments de refugiats, sobrevivint en condicions extremadament difícils. Especialment tràgica és la situació de dones i nenes exposades a explotació i violència sexual, i la de persones en situació de més vulnerabilitat, com per exemple aquelles amb alguna discapacitat. Totes aquestes persones han vist sesgada la vida que portaven i s'enfronten a abusos i violacions dels seus drets que mai no haguessin imaginat, per no parlar de les milers de famílies que s'han trencat i que a sobre pateixen rebuig en els països que haurien d'oferir-los un acolliment digne. Volem que els països de la Unió Europea i Espanya com a estat membre garanteixin a les persones refugiades el suport que els correspon, que facin un pas endavant, que escoltin la nostra veu, que acullin. Volem que Europa cridi jo acullo. És per això que demanem al govern d'Espanya que garanteixi una resposta ràpida per a les persones refugiades i sol·licitants d'asil que arriben a Europa, sigui per terra o mar, que compleixi amb les seves obligacions internacionals i augmenti el nombre de places de reassentament, especialment per dones, nenes i persones en situació de vulnerabilitat especial, que garanteixin les condicions d'acollida dignes, que es comprometi a impulsar mesures que garanteixin el dret d'asil i a l'establiment de rutes legals i segures perquè ningú hagi d'arriscar la seva vida buscant refugi. Gràcies, Carme. Doncs bé, el secretari ha reunit fa uns dies, va decidir acollir-se aquest manifest, suposo que, bueno, suposo que esteu d'acord, no? Doncs aquí teniu el manifest i compteu amb nosaltres pel que faci falta. Endavant, José María. Molt bé, doncs primer moltes gràcies per haver-nos convidat i després per l'interès que heu demostrat, primer assignant el manifest i després doncs, per acollir-nos per fer aquesta xerrada. Bueno, jo no sóc un gran conferenciant, sóc un membre d'Amnistia del grup dels 5 o 6 o 7 que som. I bueno, com que porto una mica més de temps, doncs són el que envien a fer aquestes coses. O sigui que procuraré ser el més amè possible. Amnistia va començar, com ha dit el Carles, a l'any 61. Va haver un advocat anglès que va llegir en un diari que havien empresonat amb uns joves a Portugal, perquè, bueno, a Portugal hi havia una dictadura, llavors havien empresonat uns joves. Llavors aquest advocat britànic es va indignar molt i va fer un article
que va publicar un diari en anglès, el The Observer, i en el que manifestava que el seu rebuig a les detencions i que els estats havien de defensar la Declaració Universal dels Drets Humans. Aquest article va tenir molt de ressò en, sobretot a Europa, a Occident, i va rebre moltes respostes, entre elles la d'un capellà català, que va ser el que després va fundar Amnistia a l'Estat espanyol. A partir d'aquí es van anar fent accions petites, perquè bueno, era molt poca gent la que treballava per Amnistia, i doncs bueno, això es va anar fent gran, fins ara que doncs, entre socis i simpatitzants ens acostem als 7 milions de persones a tot el món. Quan fem o quan s'organitza una campanya sobre un tema o demanem l'alliberament d'algun pres que nosaltres creiem que no ha d'estar a la presó, el moviment es mobilitza i arriben allaus de cartes. Bueno, ara les cartes era el sistema convencional de treballar d'Amnistia. Ara hi ha mitjans electrònics, s'inunda de correus electrònics o de tuits o de... Saps. Exacte, del que sigui. O s'entreguen firmes a les ambaixades i s'entreguen per milers quan es du a terme una campanya d'aquestes. A l'any 77 ens van donar el Premi Nobel de la Pau i la pedra angular de tot el sistema, bueno, de tot el que és Amnistia Internacional, és el que nosaltres anomenem els presos de consciència, que són les persones que han exercit els seus drets sense fer servir la violència i que estan empresonats per aquest motiu. Periodistes que han escrit i que han empresonat, Amnistia els ha adoptat com a presoners de consciència i ha treballat i ha fet campanyes públiques pel seu alliberament. A l'Estat espanyol, com ja he dit, gràcies a un capellà català que es deia Manel Casanovas, que va morir fa un parell d'anys, va reunir una sèrie de gent al CIDOB a Barcelona i allò va germinar i es va fer el que ara és la secció espanyola d'Amnistia Internacional. A tot l'Estat espanyol hi ha 80.000 socis i milers i milers de simpatitzants, tant com a prop de mig milió de persones que estan adherides a una red de, que nosaltres anomenem accions urgents, que és quan hi ha un cas flagrant d'un empresonament o algú que pot estar sota perill que el torturin o que l'expulsin o alguna cosa, es mobilitza i enviem cartes o, com he dit abans, amb mitjans electrònics, per aconseguir aturar o millorar les condicions d'empresonament. A Catalunya també va... Bueno, Amnistia es va formar... Amnistia de l'Estat espanyol es va formar a Catalunya, per tant, aquí sempre hi ha hagut presència d'Amnistia, i a Tarragona, en concret, a partir de l'any 80, doncs, el mateix, una sèrie de gent, ens vam ajuntar i vam muntar el que ara és Amnistia a Tarragona. Aquí a Catalunya som al tombant d'uns 15.000 socis, i doncs portem, bueno, fem activitats de sensibilització i de denúncia, i darrerament doncs diguem que tenim una mica més d'influència perquè hem estat membres d'alguna comissió al Parlament en la que Amnistia ha exposat el seu posicionament, per exemple amb les armes Taser, que ara darrerament
doncs els Mossos d'Esquadra havien comprat i doncs que, bueno, han tingut algun malaurat episodi, doncs Amnistia és una de les que va impulsar que els Mossos d'Esquadra no fessin servir les armes Taser, almenys a Catalunya. Però en canvi, per una banda, bueno, juntament amb altres associacions, normalment, no és tot el mèrit nostre, però doncs amb altres associacions sí, que s'ha treballat en conjunt i s'ha aconseguit això. Però, per exemple, la policia municipal, sí que les policies municipals, els diferents pobles o ciutats, sí que tenen dret a fer servir les armes Taser, perquè la legislació és diferent i això, i tenen dret a fer servir armes Taser. El finançament, ens financem gràcies a les quotes dels socis, si no tenim subvencions dels estats, afortunadament, des de mai. O sigui, mai hem rebut diners dels estats i en el 80% del finançament és a través de les quotes dels socis i el 20% a través de donatius de la gent, doncs, bueno, del carrer. Bé, bàsicament això és el que seria Amnistia. Defensem els drets de les persones, de que tothom pugui disfrutar dels seus drets en qualsevol moment i en qualsevol lloc, i això evidentment no és sempre així amb el que, doncs, Amnistia ha de fer denúncies, campanyes, perquè, doncs, primer conscienciar a la gent del carrer de que s'estan violant els drets humans de les persones, tant aquí a l'estat espanyol o en altres països, i bueno, doncs té el ressò que té. Hi ha vegades que et fan més cas i a vegades que menys. I bueno, en qualsevol cas, el que sí que serveix això és de conscienciar la gent de que ha de fer servir els drets que té i que els ha de defensar. Treballem també per les persones migrants, els que demanen asil, els refugiats. Bueno, això ara després en parlarem una mica més extensament, però Amnistia sempre ha treballat pels refugiats des de fa molt de temps. El que passa, doncs, que de vegades hi ha situacions en què es obliga a ser molt més actius en aquest aspecte. Moltes vegades es fa una feina més subterrània, diguem, per poder aconseguir coses, però d'altres has de fer denúncia perquè és l'única manera d'aconseguir alguna cosa, i no sempre s'aconsegueix. Demanem també que les víctimes tinguin dret a la veritat, a la justícia i la reparació dels seus greuges. Per exemple, en el cas dels morts per a la Guerra Civil, Amnistia demana que hi hagi veritat, o sigui, que es puguin trobar les persones que estan enterrades no se sap a on, que hi hagi justícia, o sigui, que les persones que van cometre aquestes violacions siguin portats davant la justícia, i que les víctimes o els seus familiars tinguin reparació. Quina reparació poden tenir? El fet de poder enterrar els seus morts és suficient de reparació. Per això és... Moltes vegades, ja veureu que quan parlem de coses que defensa Amnistia, moltes vegades és dir, bueno, això s'hauria de fer, s'hauria de complir, perquè ho diu la famosa Constitució i ho diu les declaracions dels drets humans i 50.000 pactes que han firmat els governs, i que després se'ls salten tots a la torera i que no van enlloc. Defensem a les persones de la violència a mans dels estats i també d'altres actors
que no són l'Estat, com a grups paramilitars o guerrilles que atenten contra la població civil. Volem que s'aconsegueixi un control efectiu del comerç d'armes. El 2013 es va firmar un tractat de comerç d'armes que, en el que, si bé no s'aconseguia que hi hagués, que la venda d'armes fos transparent, sí que tinguessin que retre comptes mínimament. Però, tot i el tractat firmat per no sé quants països, no s'aconsegueix. De fet, per exemple, l'Estat espanyol és el quart o cinquè país en venda d'armes al món. El tractat aquest de comerç d'armes es va firmar a l'ONU després de molt de temps i de batallar i de negociació. Bueno, tenia un ministre de defensa que era un... Exacte. Sí, que ja, a partir d'aquí, què voleu? Bueno, lluitem també contra la... contra la pena de mort a tot el món i sota cap... sense pal·liatius. O sigui, estem rotundament contra la pena de mort i contra la tortura o qualsevol altre tipus de maltractament. Defensem, evidentment, la llibertat d'expressió i a no patir discriminacions de cap tipus. Com he dit abans, la pedra angular d'Amnistia Internacional són els presos de consciència. Ara, des de l'any 61 que Amnistia es va formar, que tot ha evolucionat molt, afortunadament. I al començament es treballava molt per persones concretes. O sigui, una persona que s'havia manifestat, manifestat d'alguna manera i que havia estat empresonada, Amnistia la defensava com a persona. Però al cap d'un temps es va veure que amb això no n'hi havia prou, que hi havia moltes vegades col·lectius sencers que eren discriminats o que eren maltractats, que eren maltractats els seus drets. I llavors va començar a treballar per grups de gent per grups, no per persones individuals. Tot i que seguim treballant per persones amb noms i cognoms, també treballem per col·lectius. I un dels col·lectius més maltractat seria el dels refugiats. No ara perquè surten cada dos per tres al telediari o al telenotícies, perquè el camp de refugiats més antic és a Kènia i és, de fet, l'any 91 i encara hi ha gent, o sigui, en 1991 i encara hi viu gent, doncs, clar, això... Quin camp? Quin? Un camp que hi ha a Kènia. A Kènia? A Kènia. Que va haver una guerra en un país del Tumban, no sé exactament quin. A Ruanda, potser. Podria ser. I l'any 91 es va formar, es va crear aquell camp. I encara hi ha gent. Clar, després d'això... Sempre va ser una de les primeres coses en les que Amnistia va treballar, el tema dels refugiats. Les persones que es belluguen, no perquè es volen bellugar, sinó perquè les obliguen a bellugar-se, és algo gros aquí a Catalunya i a l'Estat espanyol, ho sabem, perquè quan la Guerra Civil va haver de marxar molta gent que, bueno, després van córrer la sort que van córrer. I tenir que marxar perquè o marxes o et maten, i és algo fotut. Ho has de deixar tot, agafar el que pots i la família, els crios i marxar. Doncs, bueno, com deia, els refugiats estan a l'ordre del dia,
però sempre hi ha hagut refugiats, des de tota la vida hi ha hagut gent que ha hagut de marxar de casa seva per culpa de les guerres. Els refugiats estan protegits per dintre de la Convenció de Ginebra, que és un conveni que van firmar els estats per quan hi hagi una guerra. Això és molt irònic, no? Quan ens fotem tiros, doncs pactem que hi ha coses que no les farem, no? És el colmo de... Doncs hi ha un estatut especial pels refugiats, que es va firmar l'any 51. I allí diu que, igual que la Declaració dels Drets Humans, l'article 14, diu que totes les persones poden marxar del seu país sempre que el seu país no sigui capaç de protegir-la. I que la comunitat internacional, siguin els veïns o els països del tombant o altres o tercers països, tenen l'obligació, tant moral com efectiva, d'ajudar-los. Llavors, tot el moviment d'oposició que hi ha actualment amb el tema dels refugiats, per part de les entitats de la societat civil, podríem dir, és perquè els estats estan obligats a cuidar aquesta gent, a protegir-la del seu estat. Quan el 50% de la població d'un país, com és el cas de Síria, ha de marxar del seu país perquè la maten, perquè els bombardegen, perquè els assassinen, doncs els altres estats els han d'ajudar, els han de protegir, i no ho fan, no ho estan fent, això ho estem veient. Els que estan als camps, la gent que ha anat als camps d'Idomeni o del Pireo o d'altres llocs, que han estat convivint amb la gent, el dilluns, per exemple, el programa que fan a Catalunya Ràdio a la tarda, van estar en un camp de refugiats. Aquells nanos que van estar allí estaven esfereïts del que van veure. Doncs ja no és la gent que arriba per mar amb les barques, que també ho és, però després estan al país i quan arriben a la frontera amb Macedònia, en aquest cas perquè és el dels més coneguts, doncs allí estan 8 a 10 mil persones que viuen i sobreviuen gràcies a l'ajuda dels grecs, que ja prou putejats estan, perdó l'expressió. Doncs aquesta gent són el que està mantenint el camp de refugiats. Això i la solidaritat de la gent, com nosaltres, no dels estats, perquè els estats no belluguen un dit, no fan res, en especial el nostre, l'estat espanyol. No, el nostre no, però bueno. Exacte. Bueno, els refugiats no només estan aquí, o sigui, no només estan a Grècia en aquests camps. Hi ha 4 milions i mig de persones que estan entre Jordània, el Líban i Egipte. 4 milions i mig de persones. I aquí l'estat espanyol no vol que entrin 18.000 persones. I països com Jordània o com el Líban, que són, podríem dir que són més, o tenen menys recursos, acullen un nombre infinit de refugiats. Si, bueno, hi ha vídeos que corren o a vegades per la tele es veuen camps de tendes de campanya, que allò no s'acaba mai. La gent porta allí anys i anys i sobreviu, bueno, allò ja és com una ciutat, ja deu haver comerç, la gent compra i ven, sobreviu. Això i l'ajuda internacional. Bueno, la campanya aquesta que jo acullo, que
l'ANC s'ha sumat. El que pretenia, perquè bueno, ara està ja a les acaballes, el que pretenia era dues coses fonamentals. Una, visibilitzar les dones refugiades, perquè a més de ser refugiat, les dones tenen un segon, una segona pena, que és el fet de ser dones. En aquestes societats, la figura de l'home és fonamental. O sigui, les dones moltes vegades no poden fer res per elles mateixes. Llavors, hi havia una dona al programa de Catalunya Ràdio que deia que quan venen els camions amb els aliments per donar a la gent que hi ha als camps, clar, tots els homes que hi ha al camp se'n van cap al camió a buscar. I bueno, i agafen i porten cap a les seves famílies. Però clar, les dones no tenen les mateixes oportunitats a l'hora de poder agafar la seva part o els aliments per la seva família. Moltes vegades estan les dones soles amb els fills perquè els marits els han matat a la guerra, o no hi són, o se n'han anat, o són dones soles que han marxat. I és això, és una segona pena que tenen aquestes dones. Llavors, amnistia, una de les coses que té, en la que està molt sensibilitzada, és amb els drets de les dones. I va veure que era un problema afegit, i per això aquest manifest i la campanya aquesta del Jo Acullo volia que tingués aquest ressò de fer veure el paper de les dones en aquesta crisi. I després, l'altre vessant d'aquesta campanya era demanar al govern de l'Estat que ampliï les places de reassentament. O sigui que, a més d'aquestes 18.000 persones que estava disposat a acollir, que han acollit una vintena, que l'Estat espanyol pot acollir més gent. Bueno, després tenim el tractat aquest que la Unió Europea ha firmat amb Turquia, en el que els refugiats que arriben per un puesto se'ls enduen per un altre cap a Turquia. Això no és ni més ni menys que el que fa l'Estat espanyol a Ceuta i Melilla, que els nanos que salten, o la gent que salta la tanca aquella de no sé quants metres té, amb les concertines i els... Allò, si aconsegueixen saltar, quan ja estan en territori espanyol, els agafa la Guàrdia Civil, i com que hi ha portes que van a parar una altra vegada al Marroc, els fan passar per allí i els tornen a deixar. Són les devolucions en calent que se n'hi diu, però això també ho fa el Regne Unit, el pas de Calais, i és el mateix que està fent, que ha firmat la Unió Europea amb Turquia, agafar tal com arriben i tornar-los a posar, tornar-los a enviar. Però afortunadament tenim la societat civil i molts ajuntaments que s'han manifestat favorables a poder acollir refugiats en els seus ajuntaments, en les seves poblacions, i això doncs és molt de lloar amnistia, o apoya, o recolza totalment, i bueno, està bueno, doncs molt d'acord i molt interessada en aquest tema. Nosaltres el que demanem per intentar pal·liar aquesta crisi dels refugiats és que, vist que la gent ha de marxar del seu país perquè estan en perill, que es creïn corredors o que es creïn rutes segures en les que la gent pugui sortir del seu país.
D'aquesta manera s'aconseguiria que les màfies que hi ha, que s'aprofiten de la gent, que els hi cobra, que els hi cobren pues, 3 o 4 mil euros per fer 3 quilòmetres en barca i que no tenen la garantia de poder arribar a Sants i Estalvis a l'altre costat, doncs això no passaria, perquè estaria d'alguna manera regulat. Pots marxar i no tindries, no has de dependre d'un senyor que... Es podria redistribuir aquest flux de refugiats entre diversos països, amb el que la pressió dels refugiats que estan en països d'alt tombant, com el Líban o Jordània, doncs s'abaixaria una mica. No estem d'acord amb les devolucions forçoses i demanem que s'aturin. Demanem que es recolzi financerament els països que acullen refugiats. La Unió Europea ha de donar diners als països que acullen refugiats per aixoplugar els refugiats, garantir el dret d'asil, o almenys la possibilitat de demanar-lo. Després cada estat haurà d'estudiar cas per cas, però en principi garantir el dret d'asil. I després hi ha una figura jurídica, que són els països que es diuen els països d'origen segurs, que hi ha si l'ONU o la Unió Europea diu, doncs, per exemple, un país del que surt gent, de vegades aquests refugiats, en lloc de reassentar-los en un país segur, el que fan és portar-los a un tercer país, que aquest organisme decideix que és un país segur, però en realitat no ho és, o no pot ser, amb el que aquesta gent que ha sortit del seu país resulta que fa cap en un tercer país i que pot arribar a patir el mateix que estan que quedant-se a casa seva. I això Amnistia hi està totalment en contra. I després també demanem insistentment que es respecti el tractat d'armes que es va firmar el 2013, perquè això aconseguiria que, o sigui, en el tractat d'aquest d'armes que es va signar, el que es diu és que no es poden vendre armes, o sigui, un país no pot vendre armes en un país que està en conflicte. I que això ens sembla de sentit comú, perquè el que fas és... Bé, doncs això és el més normal. O sigui, si hi ha dos països en guerra, el més normal és vendre en un, i si pots vendre a l'altre també, perquè això és negoci, no? És un mercat. És un mercat. Doncs demanem això, que no es venguin, com a mínim, no es venguin armes als països en conflicte. Bueno, jo ja pràcticament us he explicat tot el que us volia explicar. Doncs déu-n'hi-do el panorama. Sí, només... Ja veiem les imatges per la tele colpidores. Sí. Home, hem de tenir en compte que la societat civil, està molt més preocupada per les persones que marxen que no pas els estats. O sigui, els estats tenen l'obligació de protegir-nos a tots els seus ciutadans. I ja veiem que no ho fa. I en aquest cas, no només a nosaltres, sinó a terceres persones que venen d'un altre país. I això no ho fan ni unions europees, ni estat espanyol, ni res. I això és el que hem d'exigir. Més enllà del que veiem per la tele que ens colpeix, hem d'exigir que l'Estat compleixi amb les seves obligacions.
A més, no té signat l'acolliment de 18.000 persones. Sí. Això té signat, sí, no? Sí. I així és igual. Clar. Encara que a l'Ajuntament de Barcelona, o al de Tarragona, o que la Generalitat vulgui acollir, hi ha molts tràmits administratius que depenen de l'Estat, com el dret d'asil, com el demanar asil, demanar refugi... La situació administrativa d'aquella persona, per desgràcia, no depèn de nosaltres, depèn de l'Estat. Si l'Estat no li dona l'estatus d'asilat o de refugiat, aquella persona està, és com si hagués arribat nedant. És il·legal, té una situació administrativa il·legal. Llavors no pot fer res, no pot buscar feina, no pot. Per això es necessita la connivència de l'Estat amb aquestes... I com a mínim, ja que l'Estat espanyol no compleix l'acord que va signar per acollir refugiats, contribueix d'alguna manera, solidàriament? Suposo que a la Unió Europea haurà demanat... Sí, els estats de la Unió Europea estan obligats a donar X diners a la Unió Europea per destinar amb els fluxos de refugiats. Si no recordo malament, s'ha recollit el 27% del que els estats van acordar donar per l'ajuda als refugiats. Els estats, o sigui, Alemanya, Àustria, Itàlia, Espanya, l'estat espanyol, etc. Hi ha morosos que no paguen. Amb molts els hem de posar el cobrador del frac a darrere. Mira, em lliuren una pregunta, si és tan amable de contestar la teva opinió. Què opines sobre que s'hagi pactat amb Turquia la lliure circulació dels seus ciutadans per la Unió Europea sense visat per evitar l'entrada de refugiats, quan Turquia mateix té 10 milions de kurds que poden esdevenir refugiats en qualsevol moment degut a la persecució que pateixen? Bueno, la situació de Turquia... Turquia ha fet, jo crec, una jugada mestra aquí, perquè fa molts anys que vol entrar a la Unió Europea. I en la història en la cosa de que som mig musulmans, que hi havia algun problema... Amb els drets humans. Exacte, hi havia molts problemes de drets humans per nosaltres, però uns que s'havien de solucionar per part dels estats. No? Doncs clar, amb això ha aconseguit poder circular els seus nacionals per... Com si fossin europeus. Exacte. Llavors, els kurds és un poble perseguit per Turquia. Al nord de Síria hi ha població turca que eren els que al final van treure les castanyes del foc, o sigui, els combatents kurds són els que van treure les castanyes del foc al nord de Síria quan ISIS es va voler instal·lar. I qui anava a batallar eren els kurds. I els turcs aprofitaven per bombardejar els kurds que estaven allí, vale? Perquè els 10 milions de kurds que hi ha, perquè el Kurdistan són diversos països. Hi ha Iraq, Síria, Iraq... Part d'Armènia. Sí, són diversos països que tenen... quasi que ocupat l'estat kurd. I,
Clar, Turquia ha fet una jugada mestra amb això. No et sembla que la Unió Europea ha fet el negoci de Roberto les Cabres per no quedar-se un milió de refugiats es quedarà un milió de curs? Bueno, els curs estan... Són, bueno, els que viuen a Turquia, sí, els altres, molts necessitaran... Són molts milions de gent, molts sí, sí. Més milions que els refugiats que no volen. Sí, sí. Sí, sí. No sé, jo... Va haver un temps en què la població kurda estava molt més perseguida i Amnistia durant un temps va treballar molt per persones de... per kurds que estaven empresonats o que els estats on habitaven doncs els empresonava o els matava directament. I Amnistia va treballar durant molt de temps pels kurds. Feu col·laboració amb altres entitats? Sí. Per exemple, tot el tractat d'armes, va haver tota una coalició d'ONGs d'abast mundial que van treballar plegades per negociar amb els estats un tractat d'armes. Moltes vegades amb Greenpeace, amb Intermón, amb entitats així, o sigui, amb ONGs grans, s'arriba a treballar conjuntament. Aquí a l'estat espanyol també, en algunes ocasions, també s'han fet coalicions d'ONGs per tractar temes concrets. Quan va haver el cas de l'Ester Quintana amb les pilotes de goma, va haver una coalició d'ONGs a Catalunya que va ser la que va demanar que es treguessin de circulació totes les pilotes de goma. I doncs, bueno, la pressió que es va fer tant al Parlament com al carrer es va aconseguir que les pilotes de goma que els Mossos d'Esquadra no fessin servir les pilotes de goma com a arma dissuasòria. Fan servir les pistoles elèctriques aquelles. Bueno, això estan estudiant com fer-la servir. Sí. Però bueno. Una pregunta. He sentit ara aquests dies per la tele bastant que hi havia una barrejada que són els camps de refugiats amb aquestes criaturetes que neixen en aquests camps. Sí. Que no els hi donen ni tan siquiera el certificat de naixement. Sí. Estan com si no existís. Sí. I això jo ho veig molt perillós, a part que no és que n'hi hagi ningú, vull dir que la gent no tenen molts, sí. Dir, és que se m'acut que potser ja està com una màfia, vull dir, perquè és una persona que no existeix enlloc, i que l'altre no s'atreveix amb un municipal. Sí. A més de que no ni tan siquiera els curen o les enfermeries, no els curen, que no els volen ni d'allò. No. Des de la compte, això... Bueno, de moment no hem començat a treballar o no hem parlat d'aquestes coses. L'Amnistia de moment no ha decidit res en concret sobre això, sobre aquest cas concret. Jo també vaig sentir que hi havia un camp, no sé si era Jordània o al Líban, que hi havia molts crios que naixien que no estan enlloc.
no està en cap registre. I clar, això, ara perquè són petits, en principi doncs, no tenen cap problema. Sí, però s'han portat a un hospital i no s'han atingut perquè no tenen cap problema. Clar, exacte. Sí. Sí, sí, és veritat. Sí. No, jo, o sigui, jo el que volia dir és que després el no estar administrativament en lloc és encara pitjor. Sí, sí, això de l'hospital també recordo que en principi Amnistia no, aquest cas en concret d'aquests nanos no, no, a menys que jo tingui notícia, no hi ha treballat. O no hi treballa de moment. En quin camp era, no sé si és en tots els països, eh? Però una mala part, però hi pensava... Sí, sí. Home, aquesta situació dels refugiats i hi ha molts nens, sobretot petits que es queden sols, això és un caldo per les màfies que s'aprofiten d'aquestes situacions. Si ja s'aprofiten dels pares per fer-los passar d'un costat a l'altre. L'altre dia llegia que si la frontera amb Macedònia està tancada, però si tu pagues, hi ha gent que et passa a l'altre costat. Que moltes vegades el que passa és que la gent que està al camp, en aquests camps, ja no tenen diners perquè s'ho han gastat tot per arribar fins allà. Llavors ja no tenen possibilitat d'anar més enllà. Jo he sentit avui una entrevista amb TV3, un d'aquests nois que va estar al programa que els hi feien pagar per passar la frontera, un cop passava la frontera se li quedaven els diners, els hi feien treure les sabates, els feien tornar enrere a caminar 70-80 quilòmetres descalços i sense res. Vull dir, els mateixos que els hi cobraven per entrar, sí, sí, per l'altra porta, els feien sortir sense res. I així, un munt de gent. Ho explicaven aquests nois que estaven avui a TV3, són els que han estat al programa aquell, i ara els deixen sense res. Bueno, sí, són les persones, no? Que passen de lo millor i de lo pitjor. Sí, però... També hi ha metges allà treballant tot el dia, no? Sí, sí. Metges sense fronteres, a canvi de res. I mils de voluntaris. I mils de voluntaris, sí. Sí, sí. Tu li fes pregunta, on se va afrontar més? A on? A quin lloc se va afrontar, a quin país? A Londres. A Anglaterra, a Gran Bretanya, sí. No, no. Va ser l'advocat aquest anglès que va començar allà. De fet, la seu central està a Londres. Sí. No, no. Es va crear allà i després es va escampar per tota... Bueno, començament per Europa i Estats Units i Japó. I bueno, ara s'estan fent molts esforços per Amèrica Llatina, sobretot. S'ha obert una oficina regional d'investigació a Mèxic per cobrir tota l'àrea de Llatinoamèrica. Però bueno, clar, això és una organització que bueno, els diners són limitats perquè té el que té, és el que donen els socis. Quan es va fent i s'intenta fer el millor possible i el més que es pot, però clar. No participeu del tant per cent de l'estat per entitats? No, mai. Però no voleu? No volem. Mantenir independència. Sí, sí. No tinguéssiu un percentatge. Sí, sí. El 0,7, aquest famós de la Iglesia Catòlica i de fins socials. No, no. Va haver un temps en què, com que els estats no a les escoles no ensenyaven el que eren els drets humans, Amnistia es va plantejar poder captar, o sigui, rebre diners dels estats per donar drets, o perquè a les escoles es donessin classes de drets humans. Però això al final es va treure perquè fins i tot amb un percentatge petit
els estats volien influència. I aquí a l'estat espanyol ja fa molts anys que es va decidir de no rebre ni un cèntim de l'estat, de l'estat i de la, ni de la Generalitat, i en molts llocs ni dels ajuntaments. O sigui, independència total. Sí. A l'hotel d'entitats, allà tenim un despatx. Sí. Feu xerrades allà? Bueno, no, nosaltres ens reunim allí, normalment. Reunim els dimecres o els dijous, depèn. I, bueno, doncs preparem actes o... bueno, mirem a veure què és el que es pot fer. I això, som un grup de... bueno, depèn, hi ha vegades que hi ha més, hi ha vegades que hi ha menys, però som entre 8 i 9 persones. A més, bueno, a la província hi ha el tombant de 1.000 socis i, bueno, doncs... Perquè és 80.000 que s'esmenta, esmentat abans, que és sí. Aquí a Espanya o... És... Sí, a l'estat espanyol. A l'estat espanyol. Sí. Hòstia, unidó, no? Sí, sí. I que teniu molts juristes, suposo, no? No, hi ha molta gent... molta gent, o sigui, com que tens les dades de les persones, doncs saps bueno, les edats, saps les professions i això, hi ha molt de tot, hi ha un 30% de joves, per exemple, que això és important, i estan, tenim grups universitaris, o sigui, a la Pompeu, a la Central, a l'Autònoma, hi ha grups d'universitaris que fan el mateix que un grup doncs, de Tarragona o de Barcelona, però encabits a la universitat, el qual està molt bé. Aquí a Tarragona no he tingut sort. Costa, aquí a Tarragona, costa. A l'assemblea... Ah, sí. A l'assemblea, si el serveix de consol, gent jove tampoc en tenim. Tampoc en tenim. Us heu de desplaçar molt? Us heu de desplaçar molt a fora, als llocs aquests de conflicte? No, Amnistia el que fa és... home, per exemple, anant amb la crisi de refugiats, el que hem fet, fem sovint, són visites als països. Oficialment i amb una agenda. Preparades, sí. Sí, o sigui, són visites preparades, en el que t'entrevistes doncs, amb el ministre d'Interior, amb el ministre d'Interior o amb el vicepresident del govern o això, i en la que se li exposen les preocupacions que té Amnistia sobre aquell país. Llavors, moltes vegades s'arriben a aconseguir coses, no moltes, però s'arriben a aconseguir coses i a millorar algunes situacions de la situació dels drets humans en aquells països. Llavors, en casos de crisis molt greus, doncs, per exemple, a Israel, amb la segona intifada, doncs, va haver una missió d'Amnistia Internacional en la que van anar militars, però que... militars. Que són d'Amnistia, diguem, vale? Que saben de... Simpatitzants. Bueno, i especialistes, o sigui, no diria que hi ha militars bons, però sí que hi ha militars que... compromesos. Compromesos amb la defensa dels drets humans, vale? Doncs ja hi van perquè era un... en aquella època hi havia el que es deien les bombes de racimo, que eren bombes que quan explotaven s'obrien, que les fabricava Espanya, a més. Les venia a Espanya.
I això era molt important perquè s'havia de documentar que aquestes bombes realment existien i que eren devastadores. I llavors, el millor per a aquests casos és enviar gent que en sap, experts. I afortunadament hi ha molta gent compromesa de tots els àmbits de la societat i els militars, metges, van anar allà i van documentar. I llavors l'amnistia amb aquestes investigacions fa un informe que publica. Però anar a fer campanyes al terreny no, ni ajuda humanitària ni res d'això. O sigui, anem allà i documentem, constatem d'alguna manera el que passa. Llavors això ho publiquem. Fa anys l'Amnistia va fer un informe sobre la violència de gènere a l'estat espanyol. Es va fer una investigació doncs, a Catalunya, a València, a Palma, a Andalusia, en diferents comunitats i amb el que es va amb les conclusions d'aquesta investigació es va publicar un informe que es va divulgar. Voleu fer alguna pregunta més? Sí. Jo vull fer una pregunta amb la recollida de signatures que estan fent a la recollida de la Catalunya, per exemple, contra les lapidacions, que algunes sí. Han seguit després, si hi ha efectivitat amb això. Perquè a vegades, vull dir, firmar aquestes peticions són molt ràpides, sí. No? Que per una banda és bo, perquè necessitem moltíssim. Allò com un primer ministre o un secretari, és efectiu de veritat? És a dir, la recollida aquesta, ho sabeu? Ho sabem. O sigui, hi ha molta gent... Sí. Fins i tot les electròniques que... Digues, dius tu, hòstia, això no existeix, no? No, no, no està enlloc. Que això... Hi és, tinc un paper. Jo soc de paper. I, però les electròniques, el que fem és imprimir-les. I les veiem com a pujar al comptador, ja són tants. Exacte, i llavors aquestes s'imprimeixen i recordo que pel cas aquest que dius de la mina i la... es van portar potser 50 caixes a l'ambaixada que tocava. Això s'entrega a l'ambaixada. L'ambaixada està obligada a fer... I la lapidació en aquell cas es va aturar. Moltes vegades, clar, els estats no et reconeixen que amb aquest senyor que està empresonat o que han... li han millorat les condicions, o en lloc de tenir-lo sol, ara està amb altra gent, o l'han portat a l'hospital, o el que sigui. Això no t'ho reconeixen. Però la gent t'ho diu. O sigui, quan hi ha molta gent que escriu amnistia perquè ha rebut postals de mig món dient-li que, bueno, doncs un tio suec li ha enviat una carta dient-li que... o un postal dient-li... Mira, que nosaltres estem aquí i tal, sí, intentem ajudar-te i tal i qual, no? I, bueno, hi ha gent que després ha sortit de la presó amb la caixa de postals i les ha portat a Amnistia, no? I ha dit, això és la feina que feu. De vegades no, de vegades fas un fart d'escriure cartes i no serveix de res perquè han estat. Però moltes vegades les cartes li arriben a aquella persona. I, bueno, tothom diu que això és... t'alleugera una mica a tu el fet d'estar tancat. No? I, home, aquesta, hi ha gent que a base de pressió al final pues, acaben... Si no fent-lo sortir, potser portant-lo a judici. Moltes vegades no els porten ni a judici. Llavors, una vegada al judici, si doncs, la cosa va més o menys bé, doncs, no condemnen i surt o millora les seves condicions d'empresonament o coses d'aquestes. Si no, que... Clar. Moltes vegades s'envien observadors als judicis, perquè donguin
d'alguna manera donin fe de que de si el judici ha estat més o menys just o hi ha hagut, doncs, bueno, pim-pam i això. El que sí que creiem nosaltres és de que si no es fes res, seria molt pitjor. Per poc que facis, sense dubte, que diguis, tu has donat una carta, això no serveix de res, aquell paga la fotrà de brossa. No, perquè no és una carta. Són mils de cartes les que arriben per una persona. I això al final, doncs, bueno, la gent, o els que estan, el director de la presó, o el ministre, o el subsecretari, diu, bueno, aquest tio, potser hem de fer alguna cosa, o... I llavors aconsegueixes coses, que moltes menys de les que voldries, però... Molt bé, Josep Maria, doncs gràcies per venir. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies a la teva entitat, que fa una feina impagable. Com a mínim, contribuïu perquè el món no sigui pitjor. Ho intentem. No sigui pitjor, que ja és molt. Gràcies per tot. Molt bé, gràcies a vosaltres.